Avui de matí ha donat als us la 6a edició del Mallorca Surf Action a la platja de Can Pastilla, una cita ja ineludible a l'estiu mallorquí. Els amants dels esports nàutics i urbans estan de festa a Mallorca. Aquest cap de setmana tenen un lloc on reunir-se per demostrar el seu nivell i les filigranes que són capaços de fer. Molts interessats s'han acostat avui a la platja de Can Pastilla per viure de ben a prop l'espectacle del Surf Action. Tot i la calor, s'espera que més de 30.000 persones gaudeixin d'aquestes jornades d'esport extrem que diran adeu demà vespre. El festival s'ha estrenat amb el show de Bike Trial de la mà de Dani Comas. El 7 vegades campió del món ha demostrat els seus millors trucs damunt la bici. El públic ha quedat impressionat. L'edició d'aquest any comptarà amb la participació de més de 140 esportistes de primera categoria als àmbits nacional i mundial. Destaquen els mallorquins Rubén Salvador, campió d'Espanya 2008-2009 de kitesurf, i Mateo Bauzà, campió d'Espanya júnior. A Boira Baixa es celebraran les finals del campionat del món de streetboard i les finals de patinatge en línia del campionat d'Europa. Com veus, un programa d'activitat pues, molt ample i de molta qualitat. Enguany estem rebent participants de tot el món, d'Estats Units, de Japó, d'Austràlia, de Rússia. Bueno, s'ha consolidat com una cita referent a nivell internacional. S'espera que milers d'aficionats s'acostin a la platja per gaudir de l'espectacle.